podem dir vostè és responsable del que està passant, perquè la culpabilitat no la té ell, la culpabilitat la tenen els governants actuals, que estem tots sotmesos amb unes pautes de mercat. Per què? Perquè vam ser irresponsables. A la gent li hem de dir no, tu l'únic que has de ser és educat. És a dir, has de ser lliure, t'has de sentir lliure de dir el que has d'escoltar, has de llegir, has de veure, però després has de dir el que penses. Això és ser lliure, però després has de ser responsable, perquè al ser responsable ets esperançat. Al ser responsable vol dir que tu dius és que jo puc ajudar a canviar les coses. El que ha que dir-li a la gent és dir-li, mira, el primer és que procurarem ara tots, com ja podem participar, ja no necessitem anar a votar, ara podem cada dia pel nostre compte dir el que ens dona la gana i expressar-nos lliurement. No hem de ser gent important que et venen a buscar. Ara hem de dir a la gent, escolta'm, que bé, que ara tu ja pots ser responsable i tu ja pots cada dia posar una llavor. I hi ha molta gent que diu, sí, però jo sóc tan poca cosa. Jo sóc tan poca cosa. Jo els contesto sempre, escolti'm, una de les coses d'aquestes frases que em va marcar per tota la vida va ser un dia que vaig llegir qué pena que pensando que puedes hacer poco no hagas nada. I això em se va quedar, perquè vaig dir, tenen tota la raó. O sigui, que clar, com que jo no puc fer res, no faig res. Ah, no. Si tu plantes una llavor, hi ha gent que en pot plantar 100, però si tu en plantes una, aquesta llavor un dia pot donar fruit. Si som milers a plantar una llavor, podem fer una gran collita. Si som milers de persones a fer un petit pas, podem fer un gran salt.